Hola, com anem? Avui, segon capítol d'aquesta novel·la del Jordi Sierra i Fabra que es diu L'extraordinari Fèlix Feliç. Com que és el segon capítol, si us veu perdre el primer, no us hi amoïneu, que us hi podeu enganxar. Avui explicarem de com l'home es va instal·lar a l'àtic del número 9 del carrer de l'Alegria i va dir que es deia Fèlix Feliç. La cosa va anar així. No va haver pas de cridar la senyora portera. Una dona menuda, celluda, d'expressió esquerpa, li va barrar el pas abans d'arribar a mig vestíbul. Com a bona guardiana de la pau dels seus veïns, se li va plantar al davant, amb els braços plegats, repassant-lo de dalt a baix, tot i que l'home semblava inofensiu. La portera es va fixar en les dues maletes i li va dir: «Si ve a vendre alguna cosa, ja pot tocar el 2». Això li va dir amb ben poca simpatia. Diu: «Aquí no comprem res de res». «No sóc cap venedor», va contestar l'home amb veu pausada. «Què vol, doncs?» «Busco un pis per instal·lar-m'hi, bona dona». A la senyora portera mai ningú no li havia dit bona dona. Va arrufar les celles i va mirar de fit a fit el visitant. En va sospitar de seguida. No era pas la senyora portera perquè sí, sinó perquè la seva feina era desconfiar de tothom. Hi havia molts bergants en aquests mons de Déu, i aquell home, què volia amb aquell somriure? La gent no somreia pas per res. La gent en general era antipàtica. Les persones caminaven pel carrer amb cara de males puces, pensava ella. O sigui, que es va posar a la defensiva. «Un pis?» va dir secament. «Busca un pis?» «Això mateix», va corroborar l'home, sense perdre ni un bri d'amabilitat. «Necessito un lloc per viure i m'han agradat tant la casa com el carrer». «Doncs ja és casualitat», va parpellejar la senyora portera. «Ahir mateix em va quedar un de 8 a l'àtic». I ho era, de casualitat, perquè ningú no s'havia mogut de l'edifici en els darrers anys, fins al dia abans. Havia estat una sortida precipitada. «I és buit el pis?» «Sí». «Que el podria ocupar immediatament?» Per què continuava somrient? La senyora portera es va sentir encara més inquieta. I si era algun lladre famós? O un terrorista? El primer que la gent preguntava d'un pis era el preu, fos per comprar-lo o fos per llogar-lo. No demanaven si el podien habitar tot seguit. «És més aviat car», va deixar anar ella, quasi amb sadisme. «Oh, no hi fa res. Estic segur que podrem arribar a un acord». Va eixamplar el somriure l'home. «Molt car», va insistir la dona. «D'acord», es va rendir el visitant, però sense deixar de somriure. «Quan val el lloguer?» 1.000 euros. «Ah? I 1.000 més de garantia?» «Ah? I l'avançada?» L'home no es va immutar. Ni tan sols va regatejar ni va fer un gest esquiu. Es va ficar una mà a la butxaca de l'americana i en va treure la xifra exacta que li demanava la dona. Exactament la mateixa. Com si ja tingués a punt el preu, o com si fos tot el seu capital, com si ho sabés per endavant. Va lliurar el feix a la senyora portera, que no va tenir més remei que agafar-lo, entre sorpresa i atordida. Tot allò no era lògic. «Signaré els papers així que me'ls pugin. Me'n pot donar les claus?»
va preguntar el nou llogater de l'immoble. Però la dona va intentar buscar algun argument que li permetés seguir fent la guitza, però no en va trobar cap. L'amo volia llogar el pis i allí davant seu, de la manera més impensada, havia aparegut algú disposat a fer-ho i pagant trinco-trinco i sense cap problema. Es va mirar els diners que tenia a les mans, es va mirar l'home, d'estrany sí que n'era, i li va preguntar que no el vol veure primer. Podria ser que no li agradés. No cal, m'agradarà, va dir l'home amb bon ànim. Aquell somriure! La senyora portera estava convençuda que allí hi havia gat amagat. A veure si tindrien algun disgust. Mireu-la. Rebent els diners del lloguer. Escolti! Al final ja no va poder més i li va preguntar: de què riu? Soc feliç, va dir amb naturalitat l'home. Va estar a punt de dir-li, ella, que ningú no era feliç, però va callar. Potser era ximple. Això mateix, es devia haver escapat del manicomi. La seva feina era tenir cura de la porteria, de l'escala, de la pau i de la seguretat dels veïns, però res més. A més, ella ja havia llogat el pis de l'àtic. L'amo ja se n'encarregaria de la resta si aquell senyor es passava de la ratlla. Oi, quin un l'amo! Era una fera ferotge. La senyora portera es va girar, va entrar a la porteria, va deixar els diners damunt d'una taula i va tornar a sortir amb les claus del pis. Les va allargar al veí nou. L'home les va agafar i es va ajupir altra vegada per agafar les maletes, tot dient: moltes gràcies, ha estat molt amable. La senyora portera era conscient que d'amable, allò que se'n diu amable, no ho havia estat gens ni mica. Es va quedar palplantada mirant com el nou vingut es dirigia cap a l'ascensor. Aleshores, va somriure amb mala intenció. Ella. Les dues maletes semblaven més aviat pesades. L'home es va aturar davant la porta de l'ascensor. El rètol de "no funciona", més que un avís, semblava un crit, una burla, I acabava de llogar un pis a l'àtic, a l'ultimíssim pis, al pis de dalt de tot. La senyora portera va esperar veure-li un canvi de tarannà, d'ànim, de tot. I també sentir-lo cridar, veure-li la mala cara, potser clavar una guitza i tot a la porta de l'ascensor com a signe de ràbia. Però sabeu? L'home no va fer res de tot allò que ella preveia. Res de res. Ni va canviar de tarannà, ni va cridar, ni va fer mala cara, ni encara menys va clavar una guitza a la porta. Ni tan sols se'l va sentir remugar. Amb aquell somriure perenne als llavis, va començar a pujar les escales a peu. Les sospites de la senyora portera es van confirmar del tot. Tothom s'enfadava quan l'ascensor no funcionava i encara més la gent que vivia als pisos superiors, sobretot si anaven carregats de maletes. O sigui, que aquell home no era pas que fos rar, raríssim, sinó que havia d'amagar alguna cosa. Va arrufar les celles, disposada a estar sempre a l'aguait des d'aleshores. L'home estava a punt de desaparèixer de la seva vista, engolit pel primer tram de l'escala. «Perdoni, com es diu vostè?» Va reaccionar tot d'una.
conscient que s'havia oblidat un requisit tan important. I el nou llogater, aturant-se amb amabilitat, tot i el pes de l'ascensió que tenia al davant, li va contestar, amigable i educat, em dic Feliç, Fèlix Feliç. I dit això, va continuar pujant alegrement les escales. Ja devia ser el segon o el tercer pis, quan, fins i tot, va començar a xiular. I demà, el tercer capítol, l'escena tercera, que parla de com l'arribada del senyor Fèlix Feliç va alterar la rutinària convivència de l'edifici i els veïns van començar a trobar-lo d'allò més sospitós i estrany.